Vale, anem a començar la classe. I pensava que estàvem junts en això, Ahir, què? Tu, què? 40 minuts a passar. Pràctica. Ahí. Bueno, ale, anem a començar. Crec que ha sigut la volta que menys persones m'han passat l'enquesta. Bueno, tampoc passa res, vinga. Ale, anem a continuar el problema. Algú ho ha fet? Sí? Vols fer-ho? I si no tiene remei... Va. ¿Podrás llegir ahí o qué? Sí, crec que sí. Acabarà. Ja, comença allí. Bueno, era per la suma del passón que tenia. Això és vida, tio. A veure, lleig. Tu tampoc vas vindre, Jo? A veure, dígame. No he pres una. Segur? Esto per la definició de Euler, el coseno de pi mitjos i el cotaseno de pi mitjos, cotaseno dona 1, això dona j, i va con esta. Això este queda això. Si sumes, no, de definició. L'equació d'Euler, fonamental en la vida de les persones. Perquè sense això no pots viure, és impossible. Estàs espermat i no saps cap on mirar. I j elevat a 0 és 1. Aleshores, si sumes els dos... Molt bé. El factor comú tot això, Caia res de 2. el de 2, partit per 2. Este se'n van, este suma 2 i el 2 se'n van i fer 2. Fantàstic. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Perfecte. Bueno, veig que sabeu fer aquestes coses i jo crec que puc posar un problema un poc més difícil, no? Ok. Vale, heu vist això com es fa? Heu vist com ho ha fet? Bàsicament, és a dir, el que fa és que ha calculat la capa de corrent de la fase A, després ha calculat la capa de corrent de la fase B
Fixeu-vos que la capa de corrent és el que vos explicava ahir, la capa de corrent d'una fase té un eix fixe, que en aquest cas és 0 graus, perquè teníem una fase que estava, a 0 graus. ¿Vale? Aquesta era la fase A. Entonces estaba a 0 graus, és proporcional a la corrent que circula per la fase i una constant de proporcionalitat K. Si després tens una fase B que ens diuen que està a 90 graus, doncs l'eix està a 90 graus, és proporcional a la corrent per la fase B, val? En una constant de proporcionalitat K. Després em diuen que la I de A de T era I arrel de 2 coseno d'omega T i la I de B de T era I arrel de 2 seno d'omega T. Val? És a dir, el camp que produeix una fase al final, eixa capa de corrent produirà un camp, val? El camp que produeix una fase no és un camp pulsant, és un camp pulsant, veritat? És a dir, és un camp que pulsa, que fa així i cap a baix, cap amunt i cap a baix, cap amunt i cap a baix, quan la corrent és positiva, negativa, positiva, negativa. La bobina produeix camp cap així quan és positiu i camp cap a baix quan és negatiu. Això és el que representa aquesta equació. Un camp que és d'eix fixe i proporcional a la corrent. Un camp que és d'eix fixe però girat pi mitjos i proporcional a la corrent. Em diuen que les corrents concretament són aquestes, les substituïsc. I després el que faig simplement és aplicar aquestes boniques relacions trigonomètriques del coseno i el seno, que es dedueixen efectivament de l'equació d'Euler, són derivacions d'aquesta equació, les utilitzo i vaig simplificant i al final dona. Jo sincerament penso que és el que intento transmetre tots els anys, és a dir, que teniu molta tendència a que us expliquen la teoria, més o menys, entendre, més o menys, i posar-te a fer problemes. Per què? Perquè penso, bueno, al cap i a la fi és el que van a preguntar-me en l'examen, no? Van a preguntar-me problemes. Aleshores m'he d'entrenar a fer problemes. Em poso a fer problemes, pam, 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 i m'ensenyen més o menys com es fan, i al final, més o menys, faig l'examen. I moltes voltes vos negueu a vosaltres mateix a la possibilitat de tindre una experiència que jo crec que és el més satisfactori que pot tindre una persona que estudia enginyeria, que és estudiar-te la teoria, estudiar-te-la molt bé, agarrar un problema, enfrontar-te en ell, i potser al principi et costa molt, però sense mirar la solució, treballar fins a que pis. La sensació que tens quan això ocorre, vaig a ser un poc exagerat, però és que jo ho penso així. Pràcticament no és comparable en res, és a dir, és una cosa tremendament satisfactòria. I malauradament hi ha persones que a la fi, perquè no se'ls encamina cap ahí, probablement és culpa del sistema, però passen la carrera i no tenen, en tota la carrera no tenen aquesta experiència. I és una pena que vos negueu a vosaltres mateixa aquesta experiència, perquè a més és l'experiència de l'enginyer. Després, si tu t'entrenes a fer això, això és el que reproduirà després. És a dir, que tu aniràs a un treball, tindràs un treball, bàsicament tindràs un coneixement i et demanaran que dones un passet més. Si tu eres capaç d'integrar aquest coneixement i aplicar-lo per aconseguir resoldre això i que funcione, i això ja és l'hòstia, saps? Perquè aquí funciona sobre el paper, però si estàs en la indústria i, per exemple, tu tens, jo què sé, has estudiat control de màquines, per exemple, i agafes tot aquest coneixement teu i analitzes el cas concret, veus
totes les particularitats i establixes un sistema de control, fas les equacions, el model, es veus que funciona i després ho implementes i resulta que allò va com un tir, va pim pam, i el teu control controla la màquina, un motor de jo que sé, doncs posa-li 300 quilowatts i va perfecte, doncs la satisfacció que tens és enorme. Aleshores, el que vos recomano, ja no per a que tisca millor o pitjor l'examen, sinó per a tindre aquesta experiència, que és el que està en l'essència de l'enginyeria, de la professió d'enginyer. Que vos estudieu bé la teoria, saps? I que vos enfronteu un problema per primera vegada sense haver-lo vist resolt abans i que simplement agafant aquests coneixements sigueu capaços de resoldre. N'hi haurà vegades que no es podrà, n'hi haurà vegades que potser no t'eixirà, o que n'hi haurà una part que no t'eixirà, o que et costarà molt. Jo me'n recordo que el primer problema que vaig fer, no sé si vaig estar 2 hores per a resoldre'l, i era un problema de química relativament fàcil. Però jo vaig pensar, mira, fins que no m'isca, jo no vaig a parar. No vaig a mirar la solució. I això és una que t'entrenes. Encara que no ho hàgiu fet abans, encara esteu a temps de fer-ho, d'entrenar-vos en això. Anem a continuar la classe. Què més estem fent? Jorge, tio, a ir què? No et preocupes, que va faltar mitja classe, o sigui que no te ho he dit soles a tu. Què més anaven a preguntar-nos? Flux de corona. Aleshores, el flux de corona, una vegada tens la gamma de corrent, és relativament fàcil. Sols has d'aplicar l'equació. Permeabilitat Me'n recordo que va haver un any que això ho vaig dir a classe i va haver una xica que després va vindre i em va dir ostres, tio, t'he fet cas i quina sensació més guai, saps? Això últim m'ha quedat un poc així al cursi, però bueno, ja sabeu el que vull dir. Intenteu-ho, en sèrio, feu la prova. En realitat és com redescobrir les coses, saps? És a dir, és com redescobrir. Perquè al cap i a la fi, és a dir, si ho penseu bé, a la vida que venim a descobrir de què va tot això, saps? I la vida al final és anar descobrint tots els aspectes que tenen que veure en l'experiència de viure. Des de l'amistat, l'amor, i també descobrir l'univers. I l'enginyeria és una part d'aquest univers. És una part menuda, però és una part. Constant de saturació. Constant de saturació. Què valia la constant de saturació? Crec que valia 1, algo. 1,4, si no recorde mal. Ho vaig dir o no ho vaig dir? Sí que ho vaig dir, Víctor. Jo no tinc apuntat. No? I què valia? Marc, què valia? 1,62. Segur? Exactament. I en aquest no vaig canviar? Vale, doncs espera't un segon. En principi és 1,4. Mira, això donava, era 1,4 i tenies així
I Jordi? Claro. Ah, jo dic, s'ha assustat i no ha vingut. Vale, 70, això sí que valia el mateix. Sí, no? Jo no esperava menys de tu. 70 per 10 a la menys 3, 175 per 10 a la menys 3 al quadrat. Val? És a dir, la L, la D valien el mateix, la K sub F és el que canvia, passa a valdre 1,4. El coeficient de Carter 1,2, 4 i P, espera que així em falta l'entreferro. El coeficient de Carter evidentment corregeix a l'entreferro, si no, no té sentit posar-lo. Vale? L'entreferro val 0,45 per 10 a la menys 3. Bueno, això ja és el 4 i l'1 al quadrat, val? És a dir, el KF valia 1,4, que era l'únic que canviava. El coeficient de Carter valia el mateix, l'entreferro valia el mateix, els parts de pols eren 1 també, per una unitat de 8, òbviament és una constant, tal. I així, a veure, això substituïm numèricament, és a dir, això substituïm numèricament, concretament, aquesta constant, vale, la constant és 4 voltes el número d'espires per el factor de Banach entre pi per d, vale? Per i arrel de 2 elevat a j omega t, vale? I això és 4 voltes, el número d'espires era 132, el factor de Banach era 0,93, el pi, evidentment és pi, i ara 175 per 10 a la menys 3. Vale? 4 per 132, per 0,93, per pi, per 175 per 10 a la menys 3. La corrent valia 5,3, val? Això era 5,3 amperes, i l'omega era 2 pi per 50, perquè la F eren 50 Hz. Val? I això són, per tant, 5,3 arrel de 2 elevat a j 100 pi t. Val. I si feu tota aquesta multiplicació, doncs això dona 6.694,5. Amperes per metre. Val? És a dir, l'únic que he fet respecte al que havia fet David és, el que he completat és dir, mira, aquesta constant que ja havia posat així, aquesta constant concretament val això. 4 voltes el número d'espires per el factor de Banach entre pi per el diàmetre. Val? És a dir, 4 voltes, les espires equivalents diametrals entre pi per el diàmetre. Nombre d'espires 132, factor de Banach 0,93, diàmetre 175 per 10 a la menys 3, tal, multipliques i al final et dona això. Quan ja tens la capa de corrent, el que fas és substituir-la així, i així poses 6.694,5 per elevat a j 120t. I això què dona? Doncs dona 5,96 mil·liwebers. Vale? Aquest és el procediment habitual, és a dir, tu calcules la capa de corrent i la calcules primer, per què? Perquè pots aplicar superposició. Val? Perquè pots calcular la capa de corrent d'un, de l'altre i sumar-les. En flux de corona pots fer això? No. Val? Perquè ahí ja estàs com a l'altra banda de la característica del circuit magnètic. Val? És a dir, no pots aplicar-ho perquè no és lineal el sistema. En inducció magnètica pots fer això? Tampoc, per la mateixa raó. No pots sumar camps magnètics.
val? Perquè hi ha una característica del material ferromagnètic que és no lineal i per tant no pots aplicar superposició. Per tant, el que fas és primer calcules capa de corrent d'un, capa de corrent de l'altre, sumes, i quan ja tens aquesta capa de corrent caracteritzada, fixeu-vos, vaig a dibuixar així, de forma esquemàtica, per a que tingueu una visió un poc més això de lo que és el procés. Tu calcules capa de corrent així, ¿vale? La capa de corrent resultant, ¿vale? El flux de corona està en fase amb això. El flux de corona està en fase amb la capa de corrent, és proporcional a ella, val? Gira a la mateixa velocitat que ella i ho fa sols. L'única diferència és l'única cosa que canvia aquesta relació de proporcionalitat és aquesta constant d'ací, que és la constant de saturació, i que és diferent, evidentment, les corrents, els fluxos que produeixen, això satura. I te ho estan donant, aquesta constant te l'estan donant per a un determinat punt. Si el punt fora distint, l'hauries de canviar. Vale? Calculem els fluxos de corona perquè els fluxos de corona, el que jo vaig demostrar en classe, és que ens anaven a permetre calcular forces electromotrius induïdes. Forces electromotrius induïdes. Si ja tinc el flux de corona, puc calcular el camp B. On està el camp B? O la inducció magnètica. Com? 90 graus. No, 90 graus què? Sí, en sentit horari o antihorari? No, antihorari. Vale? Fantàstic. Antihorari. Aleshores, això, en realitat, aquests problemes és més difícil entendre el concepte que hi ha darrere del problema, vale? Entendre el concepte que hi ha que fer el càlcul, perquè al final el càlcul és dir, mira, és que la fórmula és aquesta. 2P L entre D, flux de corona, elevat a J, pi mitjos. Dius, agarres el flux de corona, el gires pi mitjos, i multipliques per un factor de proporcionalitat que molt elegantment en classe hem demostrat que val 2P entre LD. Ho vaig demostrar en classe, fa anys ja. Fa tant de temps que pareixen anys. Aleshores, això què dona? 2, doncs 2. P, 1, perquè és un parell de pols. L, longitud efectiva del paquet de xapes. Què val L? Doncs valia 70 per 10 a la menys 3. D, què? Diàmetre. Espera't, no. 175... Sí? Vale. Sí. Esta màquina és més... És més ampla que llarga. Saps? El cilindre, o sea, la circunferència és major que lo llarg que és. 175 per 10 a la menys 3. Vale, i el flux de corona val 5,96 per 10 a la menys 3 perquè són mili per elevat a J 100 pi T i per elevat a J pi mitjos. I això dona la bonica xifra de 0,98 per elevat a J omega T més pi mitjos. Vale? Vale, què val el flux per pol? El flux per pol és algo que calculem en aquesta assignatura perquè és un paràmetre que habitualment es dona.
Vale? Encara que per a calcular forces electromotrius sempre anem a gastar al final el flux de corona, però els catàlegs es donen. Ahir li vaig fer 2 tests a això i no... i va continuar gravant-te. A veure si avui què fa. Si es mareja o què. Vale, què estàvem dient? El flux per pol. Va, què val el flux per pol? El doble del flux del màxim. Vale? Perquè el flux de corona val una cosa val així, una altra així, una altra així, una altra així, tal, va canviant. Vale? El que vaig explicar, pues això, que el flux per pol era el que atravessava això i com la meitat se'n va a la dreta i la meitat a l'esquerra, pues és el doble de lo que atravessa aquesta secció del C. Vale? Ho vaig explicar ahir. El què? Clar, te'n recordes, veritat? Molt bé. Vale, aleshores, el flux per pol val el doble del flux de corona màxim. Què val el flux de corona màxim? Quant? Molt bé, perquè el fasor, si vos en recordeu del concepte de fasor, el fasor el que està fent és que t'està donant a una punta al màxim, el fasor t'està dient a on està el màxim, l'angle en el que està, i quan val aquest màxim. Val? Aleshores, com el flux per pol és el doble del flux de corona màxim, doncs serà el doble de 5,96 per 10 a la menys 3. I això dona 11,92. ¿Vale? Què? No sé què dius. Miliwebers. Veus el mili? El 10 a menys 3 és el mili. Mira, Josep. 2 per 5,96 dona 11,92. I el 10 a la menys 3 són mili. Sí. Vale? Molt bé. I tot això ho fem, que és el que vos he estat explicant repetidament en l'assignatura. A veure, tot això ho fem, al final ho fem per a dues coses. És a dir, nosaltres, en realitat, aquest problema un poc resumeix el que és la construcció teòrica que hem anat fent, que és llei. Que és construir la capa de corrent, en realitat és veure quina densitat de corrent perifèrica tinc, en la capa de corrent calcular-me el flux de corona i en el flux de corona saber el camp. Al final, el fantàstic de tot això és que tu vens de física 3 i dius, ostres, ahir en física 3 m'han dit que mira, si tens un conductor, doncs el camp magnètic val això, agafes la mà dreta i a més n'hi ha simetria cilíndrica i pots calcular-lo d'esta manera. ¿Vale? Si tens un altre conductor, doncs el camp val el mateix. I si els tens els dos a la volta, els superposes i calcules un camp ahí intermig que val tant. ¿Vale? Ara tu arribes a màquines elèctriques i et diuen, vale, molt bé, això estava molt bé, però és que així no tens dos conductors, així tens infinitud de conductors. ¿Vale? Per aquesta fase, que és una bobina, en realitat són un muntó de conductors distribuïts i un muntó de conductors distribuïts així. I a més n'hi ha saturació, perquè el sistema és no lineal. Com fas això? Com ho resols? Com calcules el camp? Tu necessites saber el camp. Per què? Pues perquè el camp, per la corrent, és el que va produir-te una força. ¿Vale? Campo por corriente, producte vectorial, dona força. Força per radi dona par. I el par és el que va fer girar. És el que tu a la fi vols calcular. ¿Vale? Aleshores, per a fer això, necessites calcular el camp. És a dir, i el que hem demostrat, el que hem fet, en realitat, és demostrar un conjunt de fórmules que et permeten resoldre aquest problema que en principi era molt complex d'una manera relativament simple.
que és això d'ací, pam, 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 i arriba. Vale? El B, vos dic, el B per la corrent serviria per a calcular el par. Eixa part en l'assignatura no la preguntem en això, perquè no dona temps. Vale? Aleshores, d'això vos lliureu, però per a que sapigueu per a què serveix, és a dir, serveix per a això. Ara, el que sí que podem fer, el que sí que acabem de fer és, a banda de calcular el B i calcular el par, el que tenim també que fer és calcular les forces electromotrius. Jo que vos vaig explicar, és que al final, i és una equació que m'agradaria que tinguéreu molt present. Val? Mira. Al final tu tens així, tens un camp magnètic B que està pegant voltes per ahí, val? I a 90 graus pues, tens el seu flux de corona. En aquest problema el camp l'ha creat les fases del rotor. Les tenia així, tenia dos fases en el rotor, és un problema un poc atípic perquè el rotor no gira, però bueno, en realitat està fet per a que pugueu fer una sèrie de càlculs simples i que vos manegeu en aquests conceptes. Val? Però en quant a funcionament de la màquina és un poc atípic perquè tens dos fases en el rotor alimentades en un rotor que no gira. Val? Aleshores, tu tens això. Al final, a banda del par, el que vols és calcular la força electromotriu que s'indueix en una fase. Per exemple, de l'estàtor. La fase de l'estàtor ja sabeu que jo la represento així, però que en realitat són un conjunt de conductors distribuïts. Són conductors que estan distribuïts. I això és un pas també complex, és a dir, quan tu tens el camp magnètic, dir com faig jo per a calcular la força electromotriu que este camp indueix en tots aquests conductors. Jo per a què necessites saber això? Doncs ho necessites saber per a poder escriure aquesta equació. És a dir, si jo, esta fase és la fase R de l'estàtor, val? Així tindré la fase S, i així tindré la fase T. La fase R què és? És que hi ha una volta, 2 voltes, 3 voltes, 4 voltes, X voltes, o N voltes. Al final tinc dos extrems, no? Perquè per un lloc he començat i per un lloc he acabat. A aquests dos extrems jo li aplico una tensió. I li aplico normalment una tensió U sub R a la fase R, una tensió U sub S a la fase S i una tensió U sub T a la fase T. Si jo vaig aplicar llei de Kirchhoff, segona llei de Kirchhoff, a aquesta fase, que al cap i a la fi és una conservació de l'energia, no vos oblideu mai que la segona llei de Kirchhoff és una conservació de l'energia, que el que diu és quanta energia li dona i quanta energia m'estic gastant. Doncs el que faig és que jo, entre els dos extrems d'esta bobina que li pega voltes, li aplico una tensió U sub R. I aquesta tensió en què s'inverteix? S'inverteix en el de sempre, és a dir, tu tens la tensió, passa una corrent, no? Sempre que passa una corrent, per un conductor, n'hi ha efecte Joule, és a dir, es perd calor. I aquest calor és una quantitat d'energia que jo estic perdent. Aleshores, l'energia que jo invertís, la invertisc en què? En un efecte Joule. Vale? Vaig a fer un passos. Passos temporals. Un efecte Joule. O no vaig a fer un passos. Vaig a fer-ho normal. U sub R de T, R per I sub R. Vale? Ara, este camp magnètic que està girant així, m'indueix una força electromotriu, no? M'indueix una força electromotriu en la fase R. Eixa força electromotriu m'apareix així. I en els signes que normalment, en el criteri de signes que prenem en l'assignatura, apareixen signe menys.
Vale? A mi m'agradaria posar-li ahí un mes, però no puc, perquè ho he de fer com la resta de professors. Vale? Però podríem haver establert un criteri de signes en el que així apareguera un mes, que per a vosaltres seria un poc més fàcil, perquè diries, pues invertisc això en això, més això. No? El menys així pues, pareix que mareja un poc, però al final simplement és que tu l'has posat al revés, l'has considerat positiva al revés, no canvia res. Val? Físicament no canvia res. Aleshores, a banda d'això, tenim el que s'anomena flux de dispersió. En els transformadors, el flux de dispersió era el que es tancava per l'aire. Veritat? Era el flux que es generava i que podia generar, per exemple, aquesta fase i que no atravessava l'entreferro, sinó que es tancava per l'aire. En el cas de les màquines d'alterna, no es considera sols això, es considera algo més. I aquest algo més, què és? Pues aquest algo més és que este flux de corona i este B, veritat que quan jo he construït el camp que em produeixen les fases, jo vaig partir, quan el vaig analitzar constructivament aquest camp, el que vaig fer és que vaig posar una bobina distribuïda i vaig dibuixar un camp d'aquest tipus. Val? I vos vas dir, això és perfectament sinusoidal? No. És quasi. Però tindrà harmònics. Bueno, m'ha eixit un poc mal, ¿vale? Baixaria més per baix. Però tindrà harmònics, tindrà un tercer harmònic. Tindrà un quint harmònic, etc. Tots aquests harmònics no ajuden al funcionament de la màquina, no ajuden a que la màquina funcioni adequadament. I per tant, en el càlcul d'això i d'això, com si no estigueren, me'ls he polit. Si me'ls he polit, quan calculen la força electromotriu a través d'aquest, doncs així no apareixen forces electromotrius induïdes pels harmònics. On els clave? Els clave així. El de sigma derivada de IR respecte de I. És a dir, resumint, tu apliques una tensió que serveix per a vèncer una caiguda de tensió resistiva, per a compensar també la força electromotriu que indueix el camp, la ona fonamental del camp que està girant, i a més el que anomenem així un flux de dispersió, que no és sols el que es tanca per l'aire, com en el cas dels transformadors, sinó que a més engloba també les forces electromotrius que indueixen aquests harmònics. Vale? Molt bé. Bueno, pues lo que pregunten al final de tot el problema és, tu ja tens el flux de corona, què val això? Què val la força electromotriu induïda en una fase R? Què val? Val? Bueno, jo vaig a invertir un poc el sentit del problema, val? Perquè pense que és més didàctic, i vos vaig a dir, mira, si vols calcular, hi ha una coseta que et pregunten al final, que està bé passar-la davant, perquè així no en tens millor dades. Si tu tens una cosa que en realitat ja sabeu, és a dir, si tu vols, si tu tens això i tu tens el flux de corona així, per exemple, que està girant a una velocitat, pues la que siga, està girant, i vols calcular el flux de corona que n'hi ha en una posició, alfa,
el que havien de fer, què era? Algú se'n recorda? La projecció, val? És a dir, el que tu havies de fer era agafar i dir, mira, si tu el que vols és el flux de corona en esta secció d'ací, és a dir, tu vols flux de corona en la posició alfa en l'instant t. Bueno, doncs va, resulta, que això és el que pregunten al final del problema, jo ho he passat avant, és que això és exactament igual a la projecció del fasor sobre esta coordenada angular. És a dir, eixe flux d'ací, encara que això, evidentment, no s'escala ni res, el flux de corona que travessa esta secció, el flux de corona que travessa aquesta secció, és igual a este segment. ¿Vale? El flux de corona que travessa aquesta secció d'ací és igual a aquest segment, a la projecció del flux de corona sobre eixe eix. Molt bé. Anem a calcular el que val la projecció. Este angle què val? Pregunta. Este. D'ací a ací. ¿Claro? Cent pi t. ¿Vale? Cent pi t. Això val 100 pi t. És a dir, per definició, aquest angle és l'angle on està apuntant el flux de corona, no? El fasor, perdona, l'angle on estàs apuntant el fasor espacial de flux de corona. Jo he calculat el fasor espacial de flux de corona? Sí. L'angle en el que apunta, què val? 100 pi t va canviant en el temps. Val? Val això. El flux de corona ara està així, després estarà allà, després allà, després allà. Jo el poso en una posició genèrica. Val? I com és genèric, doncs aleshores la meva demostració té caràcter universal. Aleshores, l'angle que es diferencia d'estos dos, este angle què val? Doncs val 100 pi t menys alfa, no? Molt bé. Jo tinc el coseno de 100 pi t menys alfa és exactament igual aquí. A la projecció dividit per pi, per el valor màxim del flux de corona, és a dir, per això. És la projecció, el coseno d'això és això entre això, que és flux de corona màxim. Vale? I això, ja us he dit abans que això ho vam demostrar que era exactament igual que la projecció era el flux de corona en la posició que estic considerant, en la posició alfa t. I això és flux de corona màxim. Aleshores, el flux de corona en alfa t és el flux de corona màxim per el coseno de 100 pi t menys alfa, que això és exactament igual a què val el flux de corona màxim? 5,96 mil·liwebers. 5,96 coseno de 100 pi t menys alfa. Mil·liwebers. Val? Vale. Ara. Sí. És que una cosa que no acabo d'entendre. El flux de corona, el que va girant, sempre, en aquest cas tenim 5,96 mil·liwebers. Però diguem que és màxim, sempre hem dit que és màxim quan en aquest cas alfa seria 0. Però realment val sempre el mateix, però nosaltres agarrem com a el valor que té en aquest moment la projecció, però realment això no és res. A veure, el flux de corona, és que n'hi ha dues coses. Potser hi ha voltes que parle ràpid i no les distingís. N'hi ha dues magnituds, flux de corona i fasor espacial del flux de corona. Vale.
El flux de corona té un valor distint per a cada posició angular. Té un valor així, un valor així, un valor així, un valor així, etc. Val? Aleshores, per a cada posició angular tens un valor i en cada instant de temps aquest valor pot ser distint. Que és aquesta equació d'ací. El flux de corona té un valor distint per a cada alfa i per a cada t. Ara, el fasor espacial de flux de corona és una magnitud que ve a representar eixa, és a dir, és el fasor espacial de flux de corona, doncs, és el fasor associat al flux de corona. I què representa? Pues representa el seu valor és el flux de corona màxim de totes aquestes posicions, el màxim valor val 5,96 mil·liweves. I on està? On està el màxim en cada instant de temps? Doncs està així. En realitat, per a que ho entengueu, penseu en la ona. Penseu en que això, mira, el camp magnètic és el que és veritat, si tu dibuixes les línies de camp magnètic fan així. Vale? Estem d'acord. I això fa així. Això fa així. I això fa així. Vale? Intuïtivament tu veus que així el flux de corona màxima on es produeix? Així. Perquè tens, en este tros, tens 1, 2 i 3 línies de camp. Si te'n vas així, ja sols en tens 2. I si te'n vas així, sols en tens 1. I si te'n vas així, val 0. Aleshores, el flux de corona màxim està així. Ho vegeu? Perquè en aquesta secció tu tens 3 línies de camps que la travessen. Si te'n vas un poc més cap així, en tens 2, un poc més cap així 1 i un poc més cap així 0. Si este camp magnètic gira, que és com si tu imagina que este camp magnètic estiguera format per un imant i l'imant tu el feres girant. Què passa? Que este dibuix de línies de camp va girant tot, va girant a velocitat constant. Tens les mateixes línies de camp, és a dir, un camp magnètic de mòdul constant i velocitat de gir constant, físicament, què és? Físicament, si tu el dibuixes, què és? Són unes línies de camp que tu les dibuixes. Imagina que tu agarrares un paper i les dibuixes. I agarres el paper i el fas girar a velocitat constant. El dibuixet de les línies de camp no canvia. No canvia. Lo apretaes o lo juntes o lo separaes que estan no canvia, lo qual significa que la intensitat del camp no canvia. I el que passa és que gira. I aleshores, si va girant, el valor on es produeix el flux de corona màxim va girant també en el temps. Sempre val el mateix en aquest cas. Podria no ser-ho, però en règim permanent és així. En règim permanent, el flux de corona màxim no canvia. I gira a velocitat constant. I ara, quan ja tens el fasor, el que et pregunten és, si tu tens el fasor, tu pots calcular el que val el flux de corona en una posició alfa genèrica i en un instant de temps genèric? Sí. Agarra el meu fasor, el projecte sobre el meu fasor genèric en funció del temps, el projecte, és a dir, aquest angle, jo no l'he especificat per a un instant de temps, val 100 pi-t, que pot ser el que em dóna la gana, en funció del temps que consideri l'instant de temps. Este fasor va girant el projecte en una posició genèrica i el que obtinc és el valor del flux de corona en un alfa i en un t. Ara, si tu vols calcular el flux que atravessa una espira diametral que estiga col·locat en la posició alfa, és a dir, una espira que té el seu extrem així i l'altre extrem així. Això què val? El doble. El que varen veure és que si tu tenies, és a dir, el flux que atravessava aquesta espira, intuïtivament ho podeu pensar així, el flux que travessa aquesta espira en realitat és el que ve per així més el que ve per així. No? Aleshores, si el flux que travessa l'espira és este més este, en realitat, això que has calculat així és això.
I això que has calculat, i este d'ací, en realitat, bueno, estava lo del canvi de signe, perquè ahí és negatiu, ¿vale? Tenies que agarrar el flux de corona o sense lo del canvi de signe, per a no liar. Per a no liar, fixa't. La màquina és bipolar. La màquina és bipolar, que és això. Això què significa? Que si jo agarro un flux de corona així i me'n vaig a la posició posada, el que m'atravessa així és el mateix. Si jo compte línies... Bueno, no m'ha eixit bé perquè no ho he dibuixat bé. Val? Així n'hi ha 2 i així n'hi ha 3. Però n'hi ha una simetria. Val? És a dir, igual que si tu poses així és màxim i així és màxim, val? El flux de corona que travessa això és màxim i així també és màxim, i que si tu poses així el flux de corona que travessa això és 0 i així és 0, en una posició intermitja el que atravessa això és el que atravessa això. Per tant, si tu vols este més este, pots fer el doble d'aquell. Val? Aleshores, el flux que travessa l'espira AA és el doble del flux de corona en alfa T. ¿Val? En alfa T. Que a la seu torn és el doble de què? Posat en termes de lo que havíem fet abans, de la projecció, ¿vale? De la projecció del flux del fasor espacial del flux de corona sobre la posició alfa. Vale? Vale, això, mira. Mira, Jordi, que estem a punt d'arribar al final. Heu vist això que he escrit així? És a dir, el que estic dient és que el flux que atravessa l'espira A', bueno, aquí li faltaria una prima, A', vale? Això és una A i això és una A'. És este més este, el doble del flux de corona d'això. El flux de corona en una posició alfa en un instant T és la projecció, ho he dit abans, és la projecció del flux de corona sobre alfa. Vale, i ara, és que és tan fàcil, este pas, explicat així, vale? De fet, l'altre dia vaig fer la demostració i va quedar bastant més complicat. Però una volta tens això, ara és superfàcil. Fixa't. I si em pregunten el de la fase R, i a més, així tinc una espira, no? Què passa si tinc en espires distribuïdes? Mira, efectivament, és a dir, mira, jo així tinc una espira, no? Si tinguera n espires en aquesta posició, quant de flux tindria? N voltes, val? És a dir, si jo tinguera n espires, és a dir, si jo vull el flux que atravessa una fase R que està en una posició alfa, la que siga, que la tinc en una posició alfa, la que siga, doncs això què és? Bueno, si jo sé el flux que atravessa una espira A', la diferència entre una espira i una fase, quina és? Doncs que l'espira té una volta. I una fase que té n voltes. Vale? I cada volta quant de flux veu? Doncs el mateix que les altres, perquè estan totes en la mateixa posició. Enteneu? Aleshores, si una espira veu este flux, n espires veu n voltes aquest flux, perquè totes estan en la mateixa posició. 2 voltes el nombre d'espires de l'estator per la projecció del flux de corona sobre alfa. ¿Vale? I m'he deixat així un huequet. Per què m'he deixat el hueco? Pues perquè en realitat no tinc n espires així, tinc n espires distribuïdes. Però jo el que vaig dir és que si les tenia distribuïdes podia multiplicar-les per un factor que s'anomena factor de Magnat i entonces passaven a ser equivalents
a que si les tinguera todos en esta posició. Vale? Vale. Ara, si apliquem això al nostre cas, és fixa't. La fase en aquest cas, mira que divertit. La fase en aquest cas està en l'eix X. Vale? Està en l'eix X. El meu flux de corona està per ací ballant. Està per ací pegant voltes, vale? En realitat el que us estic dient és, jo tinc distribuït. En el fons tinc distribuït. Però el que he dit és que si en compte de considerar n estàtores pires distribuïdes, considere n per epsilon totes posades així, doncs magnèticament és equivalent, és exactament el mateix. Vale? Aleshores el que faig és això. I ara, dic, molt bé, la projecció del flux de corona sobre la meva posició alfa, mira, si alfa va i resulta que està en 0, la projecció aquí és igual. La projecció és igual a la part real del fasor, sí o no? Això, si la fase està just en 0, la projecció és la seva part real. Això és la seva part imaginària. Per tant, això és 2 voltes n d'estàtor, epsilon d'estàtor, part real de flux de corona. I això dona 2 per 84 per 0,96 per la part real de 5,96 per 10 a la menys 3 e elevat a j omega t. Aleshores, el 5,96 per 10 a la menys 3 evidentment pot eixir fora i multiplicant per l'anterior dona 0,96. Vale? I la part real de elevat a j omega t què és? El coseno de omega t. Webers vuelta. Molt bé. I ara què? La força electromotriu què val? Si el tingut en compte la N, doncs és de voltes. No, precisament perquè en contingut compte la N són Webers vuelta. Vale, i ara, la força electromotriu què val? Ara ja està. La derivada. La força electromotriu de la fase R és... I mira, pues recordeu que us havia dit que així un menos i que m'agradaria poder posar un más? Pues si jo així no li posara este menos, si jo així li posara un més, així li podria posar un més. I ja s'hauria acabat l'assumpte. Vale? Bueno, aleshores jo derivo això i què em dona? Em dona 0,96 per la derivada del coseno, que és el menos seno, ¿vale? Per la derivada d'això, que és el menos seno i què més? Per omega. Menos per menos és més, i 0,96 per omega, que és 100 pi,
dona 301,6 seno d'omega T en volts, això ja són volts. Vale? Joan, lo de la proyecció, bueno, si cada proyecció del flux de corona sobre alfa que hemos intuït per la part real del flux de corona, això és perquè estic calculant en la fase R, i en la fase R tenim nosaltres el nostre eix real, no? Això és, si no... Que si fos una altra fase, això ja no seria bàsic. Vale, i què podries fer? Per tirar un truc. Ah, pues li sumes els... en radians en 20 graus. No sé això, no? Més o menys, el que podries fer és girar tot el sistema fins a que la fase tal estiga en el punt. Clar, és a dir, agarrar el flux de corona, si tu el flux de corona el multipliques per elevat a menys j alfa, si alfa és l'eix de la fase, en aquest cas alfa 0, ¿vale? Però si tu agafes això, de fet crec que ho vaig fer en la demostració ulterior, ho vaig fer. Si tu agarres el flux de corona i ho multipliques per elevat a menys j alfa, el que estàs fent és restar-li alfa a tot. És com si agafes això i ho gires alfa. Si ho gires alfa, et queda així. Vale? Aleshores que tu pots, si vols gastar això, de part real de tot això, si tu així ho multipliques per e elevat a menys j alfa, en aquest cas això que val? 1 elevat a 0, que és 1, val? Que és com si no estiguera. Però en termes genèrics, si tu hagués multiplicat això, el que hagués fet és que este triangulet el gires alfa en horari i entonces et queda així. I quan ho has multiplicat ja pots calcular la part real. Vale? És a dir, resumint, si la fase no haguera estat en 0, si la fase no haguera coincidit en 0 i haguera tingut un alfa distint, per a fer el càlcul a través d'esta fórmula de la part real d'això, és suficient agarrar el fasor, este fasor, que així està així, i girar-lo, girar tot el triangulet per a que et coincidisca en el... per a que l'alfa estigui en el... Molt bé, i ara, i l'última pregunta que vos fan és si tens una fase que... Joder, macho, com passa el temps. Si tens una fase... El que val és que així poses el turbo i si fas així... I acaba la classe i no ningú s'entera de res. Sí o no? Si tens una fase ara... Vale, ja tenim la fase R. Ara, si tinc una fase... Esta era la fase R. Esta d'ací. Si considere la fase S, que està així, la pregunta és, què val la força electromotriu induïda en la fase S? Què val? Què val? Ja ho sabeu o què? Ho teniu clar ja o què? 300 seno d'omega T menys 120 en radians. Com? 300 seno d'omega T i dit del seno menys 120 radians. Efectivament. És a dir... No sé per què faig això. Efectivament, és a dir, si tu tens... Penseu físicament. En realitat, mira, veus esta fase R? Esta fase R, el que li està passant què és? Que veu? Hem gastat el flux de corona per a calcular, val? Per a calcular la força electromotriu. Però si vos és més fàcil, podem parlar del camp B. El camp B està així a 90 graus, ¿vale?
el camp B està així a 90 graus. Què està corregint? Aquest mig d'ací, este camp, està girant. A quina velocitat gira? Velocitat constant. La fase com està? Està quieta, no? La fase està quieta. I què li passa? Bueno, doncs que quan el B està apuntant cap a dalt, quan el B apunta cap a dalt, si tu dibuixes així la fase, quan el B apunta cap a dalt, les línies de camp li entren de ple. Les línies de camp blaves li entren de ple. ¿Vale? Quan el B està així, tangent això, què ocorre? Que aquestes línies de camp han girat i tinc unes que van per dalt i unes que van per baix. Quantes atravessen a la fase? 0. ¿Vale? Quan això ha girat així, li entra de ple però cap a baix. I quan està apuntant cap allà, quan este camp B està apuntant així, les línies blaves tens unes que fan així i altres que fan així. I no n'hi ha ningú que atravessa això. N'hi ha una variació de flux i aquesta variació de flux produeix una força electromotriu induïda, que és el que hem calculat ahir. Ara, si tu en compte de tindre aquesta fase, tens una fase idèntica girada 120 graus en l'espai, aquesta fase què li ocorre? Que veu el mateix procés de flux 0, flux màxim, flux 0, flux mínim, 0, màxim, 0, mínim, veu el mateix procés, però un temps després. Un temps després. Quant de temps després? Pues 120 graus en termes de temps després. És a dir, que el valor eficaç màxim que induirà valga exactament el mateix, la funció serà senoidal, però tindrà un retras. Tindrà un retras. Quant de retras tindrà? Pues exactament el temps que tarda en anar d'una a l'altra. Com tinc 120 graus espacials, això es tradueix en 120 graus en el temps. Jo tinc això. Vale? Què? Sí, sí. Això, perdona. 120 graus en radians, és de 2 pitaxos, vamos. Dos pitaxos, on està? Força magnètica que et refereixes. Part? En este cas no n'hi ha perquè està obert, si està tot. Si estigués tancat sí que n'hi hauria part. Vale, doncs això és una bona pregunta. En realitat sí que n'hi ha. I de fet, així hem hagut d'assumir que tu estàs aguantant el rotor. Saps? Tu l'estàs subjectant, el rotor està quiet, però per això l'has de subjectar. Pensa que sí, espera't, ho hauria de pensar. Si giraria o no. Jo no ho sé, si no, no ho hagués preguntat. Vale. Vale, crec que no, el que passa és que no és fàcil de veure, és a dir, que no giraria, però perquè la capa de corrent de l'estàtor és 0. I per a que n'hi hagi part tens que tindre capa de corrent d'estàtor i capa de corrent de rotor. Però no és fàcil de raonar això. És a dir, que per què no gira? Vale, m'ho pensa i t'ho contesté. I també en els càlculs què passa d'analitzar el rotor en la capa de corrent resultant i el següent el fase columna estem parlant de l'estàtor. No, és el resultant. És el total. El fase columna és en l'estàtor. Vale, sí, és en l'estàtor. El resultant del rotor i estàtor. Efectivament, és a dir,
el que creen les corrents del rotor més les corrents de l'estator i dona un flux de corona resultant. El que passa és que tu el definixes així. Podries haver-lo definit en el rotor, perquè si et dones compte, aquesta secció, si l'entreferro és molt menut, el flux de corona que atravessa aquesta secció és exactament igual al que atravessa aquesta. Les línies que passen per així són les que passen per allà. Si el flux de corona és, si l'entreferro és menut, perquè si no és, si és molt menut, perquè si no és molt menut, doncs pot fer això. I esta travessa això, però no travessa això. Ho veus? Vale? Vale. Bueno, anem a veure una coseta de teoria. Bueno, ho heu entès? Més o menys. Cal estudiar un poc a casa, perquè si no aquestes coses... Això és com Nietzsche, que al principi no entens res, després entens, després no, tornes a no entendre i al final ho entens tot. Val? És com una curva d'aprenentatge que faig pim, pam, i ja al final arribes dalt. Vale, la veritat és que, mira, he pujat la... Lucía, mòbil apagat. He pujat la això i m'haguera vingut bé deixar-la. Però bueno, el que anava a dir és, fixeu-vos, si estem en mode motor, si estem en un motor, val? Imagineu que estem en un motor. En realitat, vale, mireu una cosa. Hi ha dues coses que... Jolín, que mal m'ha eixit, però bueno, dona igual. Ja sabeu el que estic intentant representar. Mira, una cosa que vam anar explicant en classes anteriors Però no, és al revés. Vale, a veure, pregunta. Mira. A veure, Joan. Sistema de corrents trifàsic, val? Corrents sinusoidals. Si no foren sinusoidals no els representaríem faixos temporals. ¿Vale? Que tenen una pulsació omega, que és 2πf,
F són normalment així 50 Hz. Vale. Això em crea un camp magnètic com? Mòdul constant i velocitat de gir fasorial. Bueno, la velocitat de gir és constant i la velocitat, perquè vos en recordeu que vas definir la velocitat de gir del fasor i la velocitat de gir mecànica. La velocitat de gir de la ona mecànica, quina relació tenia la del fasor? P vegades menys, val? Vale. La velocitat del fasor, què val? Perfecte. Val? De fet, ho heu vist abans. És a dir, jo he posat unes corrents sinusoidals que tenien una pulsació i el que m'ha passat... Què valia el flux de corona? Mira. Jo he considerat unes corrents que valien, que tenien una pulsació que era 100 per pi per t, val? És a dir, 2πf, o sigui, omega per t era 100 pi t, val? Omega era 2πf i f era 50 i això donava 100 pi t. La pulsació de les corrents en el temps era la velocitat de gir del fasor en l'espai. Vale? Ho he borrat, però n'hi havia unes corrents així que posava 5,2 arrel de 2 seno de 100 pi t. I el 100 pi t és el que t'apareix així. És a dir, que la pulsació d'això és la velocitat a la que gira això. Vale? De la mateixa manera, este camp que està girant a velocitat constant i en mòdul constant indueix unes forces electromotrius en l'estàtor que són E sub R, E sub S i E sub T. Estos tres fasors, quina pulsació tenen en el temps? O sigui, així l'equació és IR de T és I arrel de 2 coseno de omega T. I allí dalt, i això significa que el B aquest, el B que així em dona és un B max per elevat a J omega T. L'omega que tens així, de les corrents sinusoidals, t'apareix allí dalt. Ara, si este camp va girant i m'indueix forces electromotrius, esta R de T serà un valor eficaç per arrel de 2 per un coseno de què? Què passa? Com? Les corrents són les que alimenten els conductors i les tensions que s'indueixen en els mateixos espais. Sí, ho estic analitzant de l'estàtor, podria haver-ho fet del rotor, però bueno. Sí. Aleshores, la força electromotriu així, la pulsació... Pablo, que no que te más de viatge. Això, què val així? Va. Va, què val això, David? Omega T. És el que hem vist abans. Mira-ho ahí. Seno de omega T. Ho veus o no? Vale? La pulsació de la corrent, és a dir, el procés que heu vist és eixe. La corrent, tenim unes corrents en una pulsació en el temps, que produïa un camp que girava a aquesta velocitat fasorial. I aquest camp produïa unes forces electromotrius que pulsen en aquesta pulsació. Enteneu? En el problema heu vist precisament això. Val? Molt bé. Ara, la pregunta és... Anem al cas complex, que és que...
jo tinc això, val? I tinc així 3 fases en l'estator. I en el cas genèric d'una gàbia d'esquirol, per exemple, doncs tindré un muntó de conductorets en el rotor, un muntó de fases en el rotor. Encara que podeu pensar-ho com a 3 fases, si voleu. Però bueno, en termes genèrics, un muntó de conductors de lo que és la gàbia d'esquirol. Val? Les 3 corrents de l'estator, em produiran una capa de corrent de l'estator. L'estator em produirà una capa de corrent de l'estator. I el rotor em produirà una capa de corrent del rotor. ¿Vale? És a dir, que jo tindré unes corrents de l'estator que em produiran una capa de corrent de l'estator i unes corrents del... En el primer problema que vam fer ahir, el primer problema anava d'això. El problema d'avui teníem corrents en el rotor. Si tens les dos, si tu tens les dos, la capa de corrent resultant és la suma de les dos. ¿Vale? I quan ja tens la suma de les dos, el que fas és calcular el camp. ¿Vale? Ara, la pregunta és, poden girar a velocitats diferents, capa de corrent d'estator i capa de corrent del rotor? Poden girar a velocitats diferents? Vale, anem a fer-ho per reducció a l'absurd. Anem a dir que sí. Fixa't. Tu tens l'equació de l'estator és això, que és igual a, pues això, tal, más L sigma derivada de I estator respecte de T menos E. Mira, Víctor, esta tensió qui la imposa? Això ho imposa la red, la xarxa. Aquesta tensió la imposa la xarxa i té 50 Hz. La xarxa té 50 Hz. Això val? Això va a una freqüència fixa que implica una pulsació 2πf. ¿Vale? Esta tensió ha de casar en estos termes. Ha de casar amb això. Saps? Si no, mal assumpte. Aleshores, la pulsació d'aquesta que ve imposar per la red ha de ser igual a la pulsació de la força electromotriu que tu generes. Saps? Per a que la força electromotriu que tu generes tinga l'omega, la de la red, el camp magnètic té que tindre aquesta mateixa omega. I per a que l'omega del camp magnètic pues siga la que siga, la capa de corrent, que és al final el que ho genera, ha de girar també a aquesta velocitat. I això no és possible si esta va una i esta va una altra. Entens? Dius, no. O sigui, el que estic intentant explicar és que tu tens l'equació de l'estator, val? I tu li imposes una tensió que és la de la red. Tu alimentes amb això. I aquesta tensió té una freqüència i té una pulsació. Val? Això fa que tots aquests termes al final tinguin que casar amb aquest. Val? I concretament la força electromotriu ha de casar amb aquest. És a dir, que ha de tindre la seva mateixa pulsació. Si la pulsació ha de ser omega, si la pulsació ha de ser omega, el camp que la genera ha de girar a omega. Per a que el camp que la genera gire a omega, com el camp determinat per flux de corona, el camp gira a la mateixa velocitat que el flux de corona. I el flux de corona gira a la mateixa velocitat que la capa de corrent de la màquina. La capa de corrent de la màquina ha de girar també a omega. I per a que això ocorrega, pues, tu no pots tindre una capa de corrent d'estator que gira a una velocitat distinta d'omega i una de rotor que gira a una altra, però que sumades les dos donen un fasor
que siga mòdul constant i velocitat de gir constant. Val? Per a que això ocorrega, per a que la resultant giri a aquesta velocitat, pues si tu tens així la capa de corrent de l'estator, per dir alguna cosa, i així tens la capa de corrent del rotor, i tu les sumes i et dona el resultant, per a que la suma resultant giri a una velocitat constant, estos dos amics d'ací han d'anar constant girant. Vale? Entonces, lo que demostrem és que la capa de corrent de l'estator i la capa de corrent del rotor giren exactament a la mateixa velocitat. I això tindrà unes implicacions importants en termes de vinculació de freqüències en estator i en rotor, i pareix que avui la càmera ha aguantat. Vale? Bueno, estudieu, que passeu un bon final de setmana i que vos condisca tot.